Clary, Larry, Money, Bloody Mary. Para hacer bien el amor hay que venir al sur. Para hacer bien el amor. Pausa, pausa, pausa musical. ¿Qué mensaje? Fly me to the moon. Let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. I ara sóc addicte a climes, em sento atret per tot el que és efímer. Si de veritat aquest món s'està acabant, millor que ens pilli a tots follant. I és que ara depèn de climes, estic viciat a tot el que és efímer. Si el que ens espera és la fi. Recordar abans de tot, Carla, que aquí som un programa plural que respectem tots els clubs de Catalunya, és a dir, els que estan a primera divisió, és a dir, el Girona, és a dir, el Barça. I ja està. Tots els clubs que es diguin amb noms que no compartim. A l'Espanyol no m'agrada. Bueno, doncs molt bona nit. Ara se't sent, diu la gent. Va, bona nit, Pol, bona nit, Vera, bona nit, Jaume. Recordeu que podeu anar parlant pel xat i nosaltres us contestarem. I recordeu de connectar-vos, bueno, d'apuntar-vos, perdó, més ben dit, al càsting, climax.cat, i allà podreu venir com avui vindrà el Bernat. Un tio molt simpàtic, que coneixereu més endavant. Apunteu-vos. Entre 18 i 30 anys, no acceptem... 18 i 30 anys i ja està. Que no acceptem. No acceptem fatxes. Acceptem a tothom... Bueno, sí. Menys francès, us vam dir el primer dia. Però no som xenòfobs. Vale. Avui tenim una cosa molt important. Oye, movida. Per què? Perquè fa poc que vam anunciar, Gerard. Fa poc vam anunciar que hi hauria una festa a la fàbrica, antiga fàbrica... Una festa! Quina poca emoció, a l'antiga fàbrica Estrella d'Am. És diumenge. Això m'ho poses un divendres i vamos, t'ho creio. No, una festa a l'antiga fàbrica Estrella d'Am, on ho petarem i farem el clímax en directe des d'allà. Bé, vosaltres pensareu que és en directe, però bueno, ja... I avui hi haurà més de 200 convidats en aquesta festa. I avui desvelarem qui vindrà a trobar l'amor a l'antiga fàbrica Estrella d'Am. Exclusiva. M'encanta. Sí, rima amb el muñequito que anem en bicicleta. El Mikasa rima amb això. Què dius? Ah, ja ho veuràs després. Referències que només entens tu. Com es diu? ET, no? Mira. És igual. Total, que d'aquí una estona ho anunciarem. I a més, sortejarem dues entrades dobles en el xat, aquí el xat que comenteu, tu. Sí, el xat, aquí, per exemple, Ivan López, el Nach Rafxero, diu Quim Pal de Mà, doncs aquesta gent, els que esteu connectats, podreu venir a la festa aquesta. Exacte. On hi haurà... Estrelles. Ui, estrelles literals. Música i figurades. I gent guai. Vale. Llavors, heu d'escriure clímax al xat, vale? Sortejarem les entrades dobles... Entre tota la gent que posi clímax. Serà de 6 a 10 de la nit, més o menys, a... Ah, perdó, de 10 i mitja a 12 i pico de la nit. Efectivament. Clar. Guinyo. Bueno, ja ho parlarem. Clímax meus, igual que la Mariona, igual que el... Vale, no sé si m'he equivocat o no m'he equivocat. Per bueno, què? Avui, a part d'això, portem una influencer. Bueno, no la portem, però una influencer catalana molt top, que ens estimem molt, oi que sí? Sí, ens l'estimem. Té nom d'insecte? No. Què dius, insecte? Què dius, insecte? Home. Bueno, que s'ha fet cantant. És que no estem dient... Estem dient moltes coses i no estem dient res. Que s'ha fet cantant, aquesta influencer, ah, vale? No estem parlant de la mateixa influencer. Bueno, és que ja no és influencer, és cantant. Disculpeu. Aprofitant que demà s'estrena Operació Triunfo, avui veurem els intents musicals d'altres influencers de casa nostra, no, Carla? Efectivament. I tot això...
Ho comentarem amb l'Escorpio, que ha vingut a fer-nos de cupido. Exacte. M'he liat. O sigui, l'Escorpio és la que ve. És la que té nom d'insecte. Bueno. Jo sóc un... Bueno, sí o no, Escorpio? És un insecte, no? Un Escorpio? Llavors, hi ha una influencer catalana que s'ha fet cantant, i avui ho comentarem, que és diferent. Per mi m'he liat. Continua. T'ha liat moltíssim. No, continua què? Doncs pues això, que vindrà una... O sigui... Bueno, en fi. Bueno, Carla, explica'm, com t'ha anat la setmana? Doncs pues molt ja... bé. Bueno, jo estic... Avui estic molt tonta. I m'estàs fent riure i encara estic més tonta. La Carla ahir va sortir de festa, no sortiu de festa. Bueno, aquí... Tu creus que m'has d'esposejar per aquí? Et dic jo, tu, coses... Bé, som-hi, anem amb la cita d'aquesta setmana, la que s'ha fet, recordem, amb l'Enric i la Mireia. Bona nit, Enric, com estem? Bona nit. Enric és un tio que sempre està content perquè... Enric, saps? Jo, Enric, tu et rius i... Ah! És que... Cunyadisme. Cunyadisme, exacte. Què tal, Enric, de Granollers? Em vaig trobar algun amic teu el divendres. Que et vas trobar algun amic meu el divendres? Sí, algun amic teu allà per Granollers... I em estaves va dir... a Granollers el divendres? Sí, divendres, me'l vas trobar a les 2 del matí, allà. Em va dir, hòstia, el tio... Tot bé, Gerard. No diré res més, no diré res més del que em va dir. Això ja fora càmeres. Oh, tu creus? Epa. Bueno, Enric, sense fer-nos gaires spoilers, què tal et va semblar aquesta cita? Com va anar? Ei, doncs pues, per ser així la meva primera cita amb càmeres i tal, una experiència molt xula, eh? Molt bé. Tinc la sensació, Enric, que ets un bon actor. Ah, sí? Com? Sí. Perquè guarda primària em vaig quedar traumat perquè la professora d'anglès em va dir que sobreactuava, eh? No crec que sobreactuïs, però sé que ets un queda bien. Se't dona bé, com a mi. Com que queda bueno, bien? Sí. I això per què ho estàs dient? Perquè ens han arribat rumors de que has estat xerrant amb més noies aquesta setmana quan tenies una cita especial. Com? Sí. Bueno, Enric, ja això ho parlarem després amb la Mireia, perquè això no pot ser. Anem a veure la cita. Què us sembla? Què és que has tingut amb la Mireia? Anem a veure la cita. T'haig de dir alguna cosa. Ui! Ahir em va arribar un Instagram. I no era teu. Era una pretendiente. Veus? Que vam tenir un programa. No diré no. Això ho comentarem després al però, final. Què et sembla? Em va dir... No, va ser molt maca. Crec que ja sé qui és. No sé si es pot dir això. I tant. Una de les persones que va participar de pretendientes. Sí? He vist que m'ha estat investigant a mi. De cop vaig veure Paula no sé què. No sé d'on m'ha tret. Com saps que t'ha investigat? Bueno, per les històries. Jo crec que la Mireia... Això de mirar la gent que et mira les històries i més tenint 36.000 seguidors... És bastona, eh? Tio. Hola? És una estona... Ah, tu què en penses, tu, això, Enric? És fort. Home, déu-n'hi-do, eh? Jo tinc 1.000 i ja em costa... Hòstia, sí, és raro. Perquè, clar, si fiquessin el buscador d'històries, que tothom ho vol, no? El buscador aquest dels noms... Clar, a veure, tots ho hem fet. Si a vegades has de buscar certa persona... Mira, sí. Sí, però sí, busques la persona que t'agrada, no la persona que està lligant amb la mateixa persona que tu. Clar, igual sí que... Bueno, igual la Mireia es mira tothom que li mira les històries. Ara té molts seguidors, no sé si... Potser té molt poques persones que li miren la història. No sé, però home, si ten... Bueno, no sé, de cop i volta mirar ja tantes persones... Ja li preguntarem després, no passa res. Va. Bueno, a veure què més ens expliquen. No té cara de pecadora. Em sap greu, ups. Il Figlio di Emiliano. Recordem que la cita va ser a Il Figlio di Emiliano, la millor pizzeria del Vallès Occidental que porta el senyor Eric Ayala, un influencer gràcies, de pizzas. Moltes gràcies, Eric, per existir. Per existir. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Eric Ayala, moltes gràcies, Pizzaiolo, i moltes gràcies, Figlio di Emiliano, per existir. Anem a fer la preparació de dos pizzas, vale, molt romàntiques, que jo crec que van acord amb la situació. Oh, sí. Aquí teniu pienolo, vale? Qui s'atreveix, va? No, els tomàquets que creixen al Vesuvio. Pues agafem i els tirem per la pizza aquí, de la manera més romàntica que puguem. Què més li posem? Mozzarella de búfala, la de l'esquerra. Així... Saps què búfala, eh? És una vaca, sí, és la posant, és un búfalo. Però sense por, no cal que la tiris amb por. Ho vaig descobrir més tard. Una mica parmesano per la pizza. Vale, ara és el moment més important, que és quan pizza. És un detall important, que la mozzarella de búfala està feta amb llet de búfalo. Tu sabies això? El Jerry és datos.com, o sigui, sempre. És veritat. Està molt cohibit aquesta gent. La posaré jo, perquè és que si no el programa tot tardarà massa aquí amb repeticions.
Jo no em fiaria d'aquest xaval. Si jo cato molt ràpid a la gent, a mi em fa mala pinta. Em fa una mica de mala pinta, no sé per què. Et dec amb molta resposta de futbolista. Inclús el to de veu et canvia, saps? Li està dient tonto? Li està dient tonto? O sigui, tonto vol dir futbolista o...? Però depèn de quin futbolista. Recordem que Gavi s'ha lesionat. Bueno, és igual. Un petó, Gavi, carinyo. Play, play, va. El Marc ja m'està aquí. Moltes històries. Bueno, això és molt d'hora, Eric. M'has de donar temps, home. Pues què voleu fer? Voleu anar vosaltres amb les pizzas o voleu que us les porti jo com senyorets? Sí, que ens les portis. Va, doncs aneu cap a baix. Obvi. I us les porto jo. Ara tenim aquí les pizzas. Sí. Bona pinta tenen, anem a provar-les. Com ho fem, això, amb les mans? Sobre la marxa. Molt bé, molt bé. A lo loco, sí. Catagrec. Diria com... Catagrec. Hòstia, com jala, no, el tio? A la discoteca es torna... Ui! Què acaba de passar? Espera't un segon. Enric, has vist? Jo això no m'ho esperava, eh? Jo aquí ja he flipat, dic... Ha canviat molt la Mireia. Per un moment la Mireia ha dit, hòstia, em recorda la Juliana Canet. Dic, hòstia, he flipat. Ara recordo. Està bona, la pizza. Ah! Mi... Estava boníssima, Ah, què? No, estàvem parlant d'una altra cosa. Dic, vale. La Carla està una mica... He dit la pizza. Sí, no sí, me'l pensis, una mica rara. Que el mal pensat aquí ets tu. Estàs una mica rara. Bueno, Enric, tornem a la pizza. Què ha passat? Tornem a la pizza. Tu un segontet. Aquí, justament. Quins bocados fots, Enric? Catagrec. Diria com pomania. Jo, o sigui, des de petita ja m'ha agradat una mica. I la seva i tot, eh? És el Txetxi? Que grande. Que l'Enric s'ha menjat tota la pizza i li pot agradar molt la pizza, però segurament que tingui un racó al seu cor per mi. No te la menjaràs. Però bueno, gentuzo, què és això de robar-li la pizza al mig de la cita? Però si el tio, pam! Catagrec. I has robat la pizza, que per cert, jo no he vist la Mireia menjar cap pizza. Aviam, és que la pizza està molt, molt bona, eh? Tu l'has vist menjar, ella? No han menjat, eh? Veus? Menjo després. A mi m'agraden els nois que siguin responsables i atents a la relació. Penso que és la base de tot. I si aquella persona no està molt ficada en què fas i en què no deixes de fer, al final ja no hi ha connexió ni hi ha res. I què t'agrada tu fer al teu temps lliure? A mi m'agrada fer de tot. Sí que és veritat que faig moltes coses de noies. Per mi fer coses de noies és anar a un màrquet de roba o anar un dia a fer un beauty day i fer-te les ungles i les celles juntes. Perquè al final això amb un amic noi doncs sí, no sí, pots fer. Sí, sí, tot dia. Però coses de noies... Com que coses de noies és fer-se les ungles i anar a roba. Home, mira, i això ja ho hem passat, eh, una mica. No hi ha coses de noies ni de nois ni tal, coses que et puguin agradar. Que estan estupendes, eh? A mi també m'encanta la roba, els màrquets de roba, les ungles... No, no m'ho puc creure! Però que no Funada a Twitter, diuen ja. Que no són coses de noies, això. Això les pots fer tu perfectament, les hem fet tots. Sí, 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 i a mi m'encanta anar a fer-me les ungles i tal. No, però en sèrio, que té raó. A mi m'agrada molt anar a marquets de roba i que em facin massatges i que em toquin. M'agrada molt que em toquin. Otra polèmica, macho. No, vull dir que no hi ha coses de nois i de noies. Ara estem evolucionant una mica i poc a poc, no? I bona lletra. Però bueno, Mireia, t'hem deixat amb una cara molt maca ara mateix i donem el play. No sé si ho saps, però bueno, em dedico a l'estilisme. Ostres! Sempre que hi ha algun màrquet de roba o de segona mà, doncs vaig allà a veure què... No sé, què puc pillar. M'ha sorprès una mica que digués que només li agrada fer coses de noies. Al final no hi ha coses de noies. Que és un tio que l'ha instruït. O m'agradaria anar a màrquets. Jo et faré una diferència. Aviam. Ja que t'agrada la moda. Aviam si adivines quina és la meva pel·li preferida des del 2005, potser? No sé, El diablo se viste de Prada. Uau. Peliculón. A veure, tampoc era molt difícil, eh? No l'he vist mai, sí, o sigui, d'aquí. Sí, tia, que heavy. Prada, Versace. Per què no has vist mai El diablo vestit de Prada? O sigui, és un incís que he de fer, no tens cultura. Jo només veig Tres Acones i Las Vegas. 1, 2, 3, American Pie i Torrente. Són molt al meu estil. Això és mentida. Sí, sí, ho és. Una impressió molt bona he tingut. De primeres he vist que era un noi agradable i simpàtic. M'ha agradat molt el seu outfit. I molt agradable. Una mica xulo, però tampoc no era cregut del tot, que jo això de les persones que es pensen que són algo, això no m'agrada gens i no m'ha semblat pas. Mireia, has fet alguna cosa il·legal? Has fet alguna cosa? No he fet mai res il·legal, jo soc una persona molt centradeta en aquest aspecte, però... Els peros un dia que vaig anar amb les amigues al metro i em vaig colar. Jo sempre compro els bitllets. Es va colar al metro... Que locurote! No, per mi... Que locurote! Que locurote!
curote. Que me lleven presa. Que me lleven presa. No, macular-se al metro és una cosa que per mi, com a persona de Sant Cugat, dius, hòstia, aquest tio hauria d'anar a presó. A veure, jo he de dir una cosa, i és que tampoc em... no us coleu al metro, perquè hi ha molt revisió últimament. Coleu-vos i correu, la clau. No, a mi també em fa patir aquestes coses, però no perquè no ho... O sigui, no estic d'acord, sinó perquè em fan patir, tio. Jo no sé fer... No sé. Aquí pregunten pel xat, l'Albert Pilar. Diu, colar-se al metro és fer coses de noies? Pues tens raó, aquí, tens raó. Tens raó, Mireia, no fas tot coses de noies, eh? Colar-se al metro és una cosa que fa tothom. Jo no ho faig, perquè soc una persona que no ho fa, però bueno. Em passa molt, molt bé. No, no. Tret, vale? Jo mai faig res que no s'hagi de fer. No, però això ho paga la Generalitat, no passa res. No sé si el més il·legal que ha fet la Mireia és entrar al metro, potser sí. Tot seria veure-ho. Com si sou crazy. Com has de sentir quan vas fer això? Ui, molt malament. Molt, doncs crec que ens han portat aquí el tiramisú. Epa, no hi ha tiramisú, eh? És el compte. Diu, explica la teva pitjor experiència sexual. Hòstia, toma! Ah, sí, de una. Que te crec. Tu pare, que no és això, tio. Intimitats a la primera cita, no. Considero que no són coses d'explicar en una primera cita. Al final és algo íntim i si tu vols només algo que no sigui sèrio amb aquella persona, pues ho pots explicar. Però si el que vols és una cita romàntica, considero que això no s'ha d'explicar. Bueno, vàlid. Jo a les meves xarxes socials ho ensenyo tot, tot el que vull ensenyar. Ui, jo no sé si m'atreveria, és complicat, eh? Fes tot, sé que té molts comentaris. Ah, jo l'ensenyo. Li ensenyo jo dos dies i ja ho té per mà. Has de ser seductor. Les noies, això els agrada. A veure, has de... No totes les noies. Ah, que això és tu sent seductor? No, és el que ha fet ella. A veure, torna-ho a fer. Com una zuricata, no? Així com una mica de Madagascar, no? Que calores, nena! Home, jo em poso així, al mig d'una plaça pública, fent així, com una zuricata. Que calores! Bragas en el suelo mojaos. Espera, tampoc et flipis, eh? Igual. Sembla una persona interessant, tot i que no ho siguis, o sí, no ho sé, vale? Creus que no sóc interessant? Sí, però dic... Que li està dient que no... Ai! Quin susto m'he fet! A tots plegats de cop ha canviat la imatge. A veure, Mireia, t'estem criticant molt. Habla, és tu momento. És que acabo d'entrar, no, se'm sent? Ui, acabes d'entrar, vale, quina sort. Pues estan parlant molt bé de tu. Fa poc que he entrat, és que no m'estic entrant gaire, eh? Bueno, hem vist la cita, vale, això sí. Hem vist la cita, hem vist que deies que hi ha coses de noies i de nois. Què vol dir això, Mireia? Perquè així agafem el clip i et fem viral a Twitter. Ui. Coses de noies i de nois. No sé exactament... No, que estic... Què vol dir això? És que no sé en quin context ho he dit ara mateix. Que t'agradava fer molt coses de noies, en plan anar a marques de roba, les ungles, no sé què. Ah, a veure... Tira't el ganivet per aquí. Coses de noies, a veure, ho pots fer un noi si vol també, però són coses que normalment fas amb les amigues. Pues te'n vas a fer les ungles, te'n vas a mirar la roba, pues... Això són coses que normalment els nois s'avorreixen, però no dic que no ho puguis fer tampoc. Clar. Saps? Això són coses que pues, quedes amb les amiguis i te'n vas por ahí i tal, a fer un brunch... En fi, això em referia. A veure, ens est... A veure, Mireia, tens raó. No. És que ara tenim aquí producció agafant la càmera. Això és tele, saps? T'ho estem explicant. I hem trucat... Què dius? A la conselleria d'Interior. Veràs. Perquè... Què dius? Això que et vas fer de colar-te al metro i admetre-ho en directe té conseqüències legals. No ho pots dir això a una tele. Que espantada estic. Eh? Estic tan espantada. No, en sèrio. Vull dir, la conselleria ens ha dit que un programa TV3 no pot fer apologia a la colació de metros. Doncs ara ja m'ho deixo. Mireia, s'ha d'anar amb compte i tot té conseqüències. No, ens han fet una trucadeta, llavors... Bueno... No. És broma, va, tornem enrere, pobreta. Que ja està, ja està. Va, ja està. A veure, Mireia, explica'm com va ser la teva experiència a la cita amb l'Enric. Ara, fora conyes, de veritat. No, guai, aviam, jo ho vaig passar bé. O sigui, va ser al final, doncs és una cosa divertit, no? Estàs allà amb les preguntes... òbviament, clar, no coneixent de res, al principi, doncs una mica raro, però l'experiència a mi m'agrada molt. Sí? Això ens fa feliç a nosaltres. Sí, i tant. Anem a acabar de veure la cita, no? Però... Sí, acabem de veure-la i veiem a veure què heu dit. Tu què creus que va dir l'Enric? Tu no, l'Enric, no dic res. Creus que l'Enric tindria una segona cita? Ah. Sí? Espera, torna-ho a dir. T'has mutejat. Ara, digue-ho. No, digue'm, m'ho preguntes a mi. T'ho pregunto a tu, Mireia, de Terrassa.
Podria ser, és que no m'ho mullar tampoc. Vale. Vale, vinga, vale. Anem a veure. Vale. Has de donar aquesta imatge. No somriguis, però has de ser com seductor. M'has de menjar amb la mirada. Epa. Així. La Mireia flipa, eh? Això s'aprèn ràpid, perquè ell té predisposició. Consell. Anem a ficar. Consell. Tot i que tu et sentis en aquest moment insegur amb alguna que no saps fer, fes veure que ho saps fer, perquè llavors et surt bé. Bueno, sí, un player. Tu també és un player. Així m'agrada. Sí. Mira, mira. Mira, mira. Home, però no em riguis, noi, que així... Está divertida, está graciosa. Claro. Esto está bien que lo haga. Bueno. Recordem que tenim la predicció al chat de si hi ha hagut match o no hi ha hagut match. Tu, de mentre, escolta'm. Si accepteu... Posa't com ha dit la Mireia que t'has de posar per seduir. Com era? Posa... Pues te faig una foto i t'has de posar seductor, com d'allò. Pues no ho estàs fent molt estem bé, fent molt el cringe, eh? O sigui, per mi estem superant els meus nivells. Bueno, i què hem de fer, si no? T'estic fent fotos de seductor perquè estic pillant el consell de la Mireia. Sí, no, la Mireia és una bona consellera, jo la contractaria. I continuem. El que podríem fer és que tu m'ensenyis. Jo et faig una foto aquí, eh? Aquí. Menja amb la mirada. Menja'm amb la mirada. Estàs clar, l'he dit també, eh? Molt. Jo soc més de selfies, eh? Positiu. Tota la cita ha sigut positiva. Bueno, ha sigut un bon combo. Ui! Recita'ns el teu últim WhatsApp. Realment, els meus WhatsApps no són gaire interessants. Jo podria agafar el WhatsApp i fer... Pam! I veure un. Oh, això tampoc, eh? Creus que si busques Enric podria sortir alguna interessant? No. Res, o sigui, només tinc un article d'un nou restaurant del carrer Enric. Aquesta cita ha sigut una victòria. Jo crec que ha sigut una experiència... molt victoriosa. Que busco jo. Sí, també. Sí. Algo que hagi rebut, en plan... Bro, tío, mucha suerte. Se juega hoy, chicos. I jo dic, sí, voy para la pizzería a jugar. Ni ha guanyat ni ha perdut. A veure, m'he rigut perquè és el mateix humor, no? Que ho utilitzo jo a vegades. Però ha sigut un empat positiu. Que graciós, me parto. Espera un segon, espera't. Vale. I tres, dos, un. Que te crec. És el moment de... El moment. És el moment, el moment. El moment de saber si l'Enric li va dir sí o no i si la Mireia va dir sí o no a la cita. Bé, bueno, a tenir una següent cita. Què dieu al xat? A veure, anem a mirar... No puc veure la... On és la... No pots veure el què? Això, la predicció. La predicció... Di... 700 punts. No, però el percentatge... No el tinc, bueno. Un 70% diu que no. Ah! I un 30% diu que sí. No m'ho puc creure. L'ha encertat. Qui? Molt bé. És que ets un crac home, de les matemàtiques. Home, perquè si 1700 no sóc de... Ets un crac de les matemàtiques. He anat a un lloc, a una escola privada, sisplau. És d'ASAD. Ell sap d'això. No en tinc ni idea. Doncs ho has encertat. Es va pagant aquí. Va. Però anem a veure-ho, o què? Anem a veure-ho. Som-hi. Si ho encertat o no ho encertat. Molt bona experiència. Si li donaria una segona cita a l'Enric... Victòria! La Mireia diu... Au. I així pogués veure, conèixer-nos més. Ara mateix no voldria tenir una segona cita d'amor amb la Mireia. Perquè crec que hi ha coses que no hem acabat de connectar. No em veig amb la Mireia com a parella. Qui seria la noia perfecta? Ui, la Cèlia, tio. M'expliqueu a mi. Què? Què és això? Va, ja l'ha tocat! És el fantasma de Juliana, apareix de tant en tant. Bueno, a veure, què vol dir això de la Cèlia Espanya, Enric? Bueno, ha dit de la Cèlia, entenem que és la Cèlia Espanya. Jo només tinc una Cèlia als meus ulls, és la Cèlia Espanya. Clar. Jo també, Gerard. Combinem bastant tu i jo, eh? A veure. Jo vull recuperar el trosset que hem vist a l'inici, però... Puc recuperar-ho? O parlem de la Cèlia? Recupera-ho? No, que no apareixi la Juliana, sisplau, ja, que un cop més ja, jo crec que... Que mereixo. Ai! Moc. Ara, és que hem de recuperar un moment perquè, Mireia, hi ha una cosa... Clar, el que heu parlat al principi. De moment és una decepció per part teva, però és que potser hi ha pitjor que una decepció. I és una traïció. Anem a veure. Em va arribar un Instagram. I no era teu. Era d'una pretendiente. Ui! Que vam tenir un programa, no diré noms. Però
Em va dir, no, va ser molt maca. Crec que ja sé qui és, no sé si es pot dir això. I tant. Una de les persones que va participar de Pretenenta, sí? He vist que m'ha estat investigant a mi, de cop vaig veure Paula no sé què. No sé d'on m'ha tret. Com saps que t'ha investigat? Bueno, per les històries. Jo crec que la Mireia no té cara de pecadora. Em sap greu, ups. Qui és la Paula aquesta? Enric? No, però hi ha una cosa. Aquí arriba traïció. Jo l'únic que dic és que em van arribar un missatge i un follow i cap era de la Mireia. Sí, sí. Però no, qui és la Paula? No, et va arribar un missatge de la Paula. Que no era la Paula. Sí, no era la Paula. Pues ella no diu el mateix. I qui era? La Laia. La Laia? Ai, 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 producció. Vale, vale. Bona nit, Paula. Va ser tu la que el va obrir, no? Bona nit. No, però... No. Però sí que has obert altra Paula. Gent. Epa. Mira, ara, sent sincer, ha sigut un error de producció, que donava en part evident que la que havia obert a l'Enric era la Paula i ha estat la Laia. Ja no, posat no, aquí no, la... però... Però la Paula em va seguir, la Paula, ens vam seguir. Vale. Ah, va bé, follow for follow. Us ja heu està. Seguir? Arreglem-ho, sí. Però, Paula, escolta'm una cosa. Has tingut el like suelto últimament, no? Jo sempre. Ah! No ho dic com a cosa negativa, eh? Com a cosa curiosa, si més no. Calla, que estic parlant amb la Paula. La Mireia fa una cara de dir, agafo el mòbil, vinc aquí i mato a la Carla Junyent. A mi? I què he fet jo? Ui, s'anirà a Granollers, ja té pinta a Granollers. No, però la Paula ha tingut el like suelto. No en parlem de l'Enric només. Amb qui més? A veure... No t'estem escoltant. És que no t'estem escoltant. Mireia. Digue'm. La Paula va dir algo de que l'Enric se'n penediria de la decisió. Sí. No? T'arrepentiràs. Ho segueixes opinant, Paula? Sempre. Oh! Ui, quin bif. Enric, te'n penedeixes de no haver escollit a la Paula? És molt lleig, sí. Això. No sí! Ho diguis, ha dit que sí! Ho ha dit! Ai, m'ha semblat lleig, això, eh? Sí, molt lleig, molt lleig. Corta, corta, que esto m'ho perde. Però, Paula! Mireia, vols dir alguna cosa, primer de tot? A l'Enric, no. A la Paula. Ah, no, que bona nit i que a mi em sembla tot perfecte. I, Mireia, i que ells s'ho perden, oi que sí? I que tu estàs convidada d'aquí, de tronista, també. Ah, doncs quan vulguis. Sí, ja t'ho dic. Llavors, Paula, jo vull comentar-te una cosa, amb aquest like suelto. A qui li has tirat like? O a qui li has respost alguna coseta? O... De ser fructuós, el programa? O no? No ho sé. No sé de què estàs parlant. Com que no? A mi em va contestar una story, però estàs parlant d'això? En general, no? Ah, vale. De què estem parlant? Epa. A mi em va contestar una story i em va dir, ens veiem. I jo li vaig dir, sí, i ja està. No estem parlant d'això, sí. No estem parlant d'això, Paula. Tu podries tenir una cita amb l'Enric, Paula? Ui, estem aquí fent unes coses raríssimes, eh? Això li agrada al jefe, eh? Miquel! A veure, tu voldries tenir una cita amb l'Enric o no? A la fàbrica estrellada amb 18 anys evident? Per què no? I tu, Enric? Sí, tu, Enric. Per què no? Hòstia, la Mireia ja et no sé on copiar-me, eh? Perdona, dormir. Mireia, què opines? Però què estàs fent? Per mi sembla estupendo. Mira, el que farem és, jo aconsello la Paula, perquè com jo he tingut la cita amb ell, doncs jo l'aconsello. Vale. I ja m'hi poso després. D'acord, i tu què li aconsellaries ara? I què li aconselles? Què li aconsello? Què li puc aconsellar? Bueno, sobretot, però això per tothom. Que siguis natural i no et fiquis nerviosa i... Que mona la Mireia, eh? I l'altre fica amb cullerada, saps? És que vull dir... Ets un huevón, home. Ets un porc, home. Sí, sí. A tu t'és igual, que... Rick. A tu t'és igual... Bueno, t'és igual tot, a tu, Enric. Tu has venido a jugar, eh? Bueno, Paula, li vols fer una pregunta a la Mireia? Pregunta a la Mireia. No.
Molt bé, doncs... Ma, Paula, pregunta-li el meu color preferit o algo per anar preparada. Però que heu tingut una cita menjant pizza, tampoc te sap tota la Bíblia de la teva vida, saps el que vull dir? Que estàs enfadada. Perdona, Enric, tu no estàs contestant preguntes. Ja, tant, no farem més preguntes. Quines preguntes? És que no escolto. Les preguntes sexuals que et van fer a la cita no les vas contestar. Ets el primer que no ens respon aquestes preguntes. Bueno, les podria contestar a la Fàbrica Estrella, va, amb poder. Amb la Paula. Les pots respondre amb la Paula? Podríem. Bueno, doncs ens veiem allà, va. Seguim. Moltes gràcies per tot i adeu, adeu, Mira, Mireia. Moltes gràcies a tothom. Adeu, Paula, i adeu, Esperem Enric. Ens veiem. I, Mireia, bé. Parlem perquè tu vinguis aquí, vale? Perquè anem cap al bloc 2. Adeu. Adeu, adeu. Bueno. Tots som Mireia. Aquí diuen pel xat, tots som Mireia, Polete. Free tothom. Sí, és veritat que potser hauríem de fer un moviment de recaptar fons per la Mireia. Recaptar fons per què? Pues per anar a un market de roba i fer-se les ungles. Què te penses, tu? Vale, molt bé. Doncs pues ara ha arribat el moment de comentar el que hem dit abans, no? De la influència que està cantant, repassar moments musicals, perquè demà s'estrena OT i nosaltres som els més musicals. I amb això ens acompanya l'Scorpio! Scorpio! Yeah, yeah, yeah! Què tal? Com estàs? Ai que sí? Una cosa tonta per aquí. Bonica. Bueno. Bé, Scorpio, abans de començar que ens ajudis a Xona de l'Amor, tu el dia 3 de novembre vas treure un hitasso, no? Sí, sí, vas treure una cançó. Manchicho, ja està allà, dues plataformes. Amb què et vas basar a fer aquesta cançó? Festa? Doncs en disfrutar una mica de la meva solteria, que la veritat... I punts. Ara que m'he tornat a trobar a mi mateixa i explorar molt més amb la musicalitat de les cançons i tal, és el que em va venir. I la veritat que sóc molt feliç, soltera i entera. Molt bé. I creus que sent soltera sabràs aconsellar algú que està buscant l'amor, entre cometes, o...? Sí, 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 perquè en sé de sobres, la veritat. Una consellera, molt bé. Amigues. I també com a experta musical, avui, com hem dit, repassarem els nostres tiktokers preferits fent una mica del cante. Fent una mica el cante. La tiktokers preferits, Wayne, la Carla, no són els meus. Bueno, doncs uns companys aquí de la feina. Que sí, que sí, que és broma, que és per posar una mica de... I canten, donen el cante per aquí enllà, moments musicals, jijijaja, les més musicals. Farem els Latin Grammys, bueno, els Grammys catalans, dels Latin... Tot això ho fem perquè demà s'estrena Poto. Poto? Operación Triunfo. I això t'ha vingut a tu sol? Sí, sí, jo què sé. Molt bé. Perquè nosaltres som més d'eufòria. Aquesta setmana, com hem dit ja 30.000 vegades, una influencer s'ha fet cantant. Però abans repassarem aquests moments musicals d'altres influencers i d'altres històries. Anem a veure el primer, que ja ha sortit per aquí un parell de cops, eh? Aquí, perquè el que comença a toquinejar, llavors em surten coses. Vinga, anem a posar el primer. Escolta'm una cosa. A la discoteca es tornen bojos. Tots els nanos volen convidar-me a porros. A la discoteca es tornen bojos. No em fa cap falta, em porto tres guardats al cony, al cony. A veure, la meva idea és que aquests podrien ser perfectament pretendents del Tindercat. Tots els que han vingut aquí canten bastant malament. I tu què opines? Està molt bé, no? Molt ben cantada. Tot el que em passa per aquí cantant malament. Està bé, al final, fent unes birres, t'ho passes bé, no? Sí. La versió catalana. Sí, són. Tens raó. És el que hi ha. Sí, són. Següent. Pues la Juliana, en un altre moment musical també, que ella s'ha posat inspirada, té un duet aquí divertidíssim, que ara et posaré, amb el Marc Lesant. Un petó, Marc Lesant. Hasta diva. No, estoy pasando muchísimo orgullo. Hasta diva. Estic apretant ja, eh? Sí, és que arribant... tu ja has començat directe. Tu sabries fer això, Scorpio. No... Sí. Oh. Però si no està fent com res especial. Normal. Com l'òpera. Sí, jo sé òpera. Sé una mica d'òpera, sí. És que és com la base per aprendre la tècnica del cant. Però ara ens fas quedar malament nosaltres. Ui, doncs Scorpio. Jo aquí... Bueno.
Hi ha una altra persona que també té un moment musical, que és la Berta Aroca, eh? Una persona que canta molt bé. Sembla que més traiem clips de la Berta Aroca en aquest programa. Sí, ens aprofitem. Clar, com no ve, la convidem i no ve, no, perquè el ja hi serà. No ve ja perquè està tenint la seva cita, si llavors, mentre li vagi bé, doncs aquí no la portarem. Sí, pues sí. Mira quins moments musicals va tenir. Escolta'm una cosa. Canta molt bé, per cert, adverteixo l'audiència. Leave my heart open, but stays well he empty for night. S'inventa la lletra. És com el calvo aquell de TikTok que comença, guai, això bé, no saps qui és aquell que grava així. No. Què li posaries? Un 0? Un 1? Bueno, has afinat bastant, però està bé com la intenció. L'actitud? Sí, l'actitud. La intenció està bé, està bé. La petxorra aquesta. Sí, la interpretació. Sí. Home. I ara, tu no ets l'única cantant d'aquesta sala ara mateix aquí. Perquè aquest xicot aquí fa 3 anys va treure un temón. I dic temón perquè és un temón, amb totes les paraules. I sí. Ara anem a posar. Sí. És que m'encanta, és que jo sóc una fan. L'escoltava des de Bèlgica, aquest tema. No, estaves enamorada de mi, però no passa res. Aquest tema que ficava en Bèlgica era jo. És perquè t'agradava, Carla. Sí, jo estava enamoradíssima de tu. Mira què t'ensenyo. Fot-li. Kerry Perry. Directe des de Sant Cugat. Amb la gang. Soc mag, soc magnífic, soc el maglari. M'ho pareix amb copes, però jo vaig a salari. No soc ni Dali, ni Flash, ni som a McLari. El vaig anar a veure i no em va treure a l'escenari. Puto McLari, que s'ha fet del teu Ferrari. McLari, Lari, Money, Bloody Mary, trencant cos com Lari. Jo m'apropo a ella i la porto a tots els paris. Soc mag, soc magnífic, soc el McLari. M'ho pareix amb copes, però jo vaig a salari. No soc ni Dali, ni Flash, ni som a McLari. També compartim la llengua de l'exitir del barri. Anem al high, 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 high. Temón o no temón? Sí, sí, o sigui, bueno, he flipat bastant, he de dir. T'he de dir que també m'agradava més com el look aquell, eh? On està aquell trapi que portava? Oi que sembla que tingui 10 anys. Sí, bueno, molt petit. En tenia 3 menys i normalment ja vesteixo així amb de suadora, eh? El polo me l'he portat avui perquè dic, hòstia, ve l'Escorpio, doncs anem a semblar una mica pijos, perquè com tu ho ets tant. Sobretot per mi, exacte. Això. No, vaig tenir la meva època. Aquests nois són uns que es deien Kids from Mars, que és una productora de Detallets, o sigui, el seu pare és justament el jefe de Loop Records. Sí, sí, Loop. I feien totes les cançons en castellà i un dia els vaig entrevistar així en conya i els vaig dir, tu, jo fins que no feu una cançó en català no us escoltaré mai. I em van dir, fes-la amb mi. I vam fer aquesta barbaritat. I punto. I ja està. I jo me'l poso cada nit abans d'anar a dormir. I molt bé, gràcies. Ha arribat el moment. Vocalitza pitjor que el Perro Sánchez, diuen aquí. Cabrón, el Max. No piquis. Ha arribat el moment de desbrinar quina és la influencer pel que hem fet tota aquesta secció, saps què vull dir? La TikToker, bueno, influencer, creador que ha tingut, el que vulguis dir-li, que s'ha fet cantant i ha fet aquest tema. Bueno, no l'ha fet. Scorpio, escolta, perquè hauràs de valorar. Ets jurat, tu, avui. I tiqui-tan. Té la neta vitiola, que escolta el got que la s'està donant i bitxo jo la vull amarrar. Ella no em fot oblida i jo li tinc ben dit que amb ella no em vull cas. Aquelles maratons que vam fer al meu quarto, de tantes opcions vam triar a morrejar-nos. 10 capítols de plats bruts que no sé ni el contingut, tot i així se'ns feien curts, només et mirava tu. Però bueno, és aquest com agafat de la cançó aquesta de l'Ai del Bad Bunny i la Bad Kial, no? Sí. Què n'opines d'això? Bé, la veritat que bé. O sigui, al principi, com vaig flipar bastant, però jo soc molt col·lega de la Xenia, però me l'estimo moltíssim. I va ser en plan, que folla, saps? Però després em va fer gràcia. Al final és com agafar una estrofa i ella sí s'hagués pogut fer aquesta estrofa i la veritat que canta molt bé. Canta bé, eh? Canta bé. I té aquesta veu com ronca, sexy, saps? Com que... Aquesta cançó s'enganxarà, jo crec, eh? S'enganxarà bastant quan surti. Jo me la sé, eh? També he quedat tan en xoc que la vaig mirar 2 vegades i és que em sé. S'enganxarà. Jo de cop i volta penjo això, saps? I dic, és broma, o jo què sé, és blava, com... No acabo d'entendre. Ja acumula més de 150.000 visites als Reels d'Instagram, no? Peli Kika. I a més,
Us expliquem en primer... No, tampoc és la primícia, però sí, exclusiva. Passa'm el d'exclusiva. Exclusiva. Exclusiva. M'encanta, m'encanta, m'ho passa també. Bueno, que la Xènia Cassava, després d'aquest boom, ha visitat, ni més ni menys, que un estudi de gravació goita tal aquí per iniciar el seu camí al món de la música. Bé, jo com a persona que porto més anys al món de la música que l'Escorpio i la Xènia, li recomano a la Xènia que, si no va bé, no passa res. Com eh? A tu. Sempre pot plats bruts, pots ventar els plats. Plat, què dius? És que diu plats bruts, la seva cançó. Capítols de plats bruts, Escorpio, quin consell donaries a la Xènia perquè triomfi com tu al món de la música? No sé, jo crec que a ella li fa feliç llavors que segueixi. Mentre li faci feliç i faci el que vulgui, no sé, al final el triomf és molt, no sé, què és per tu triomfar, no? Clar, molt relatiu. En aquest... A més, ella coneix molt bé tot el tema de la música, sempre ha estat allà a ràdio musicals, vull dir, no... Sí, sí, ho sap de sobres, és locutora, vull dir. Doncs, som-hi, anem, ara mateix anem a la cita d'aquesta setmana. Avui ens visita... un tio que ve de Catalunya més central, però que diríem més al costat de Lleida. Un tio que ve des de Sant Guim de no sé on. De la Plana. De la Plana. I que es diu no coneixes, Bernat. No que tu coneixes les Catalunyes centrals, tu. Benvingut, Bernat. Molt bé, Escamilla. Visca Sant Guim de la Plana. Que guapo, hòstia, que guapo ets. Home, ja. Què tal, Bernat? Molt bé. T'agrada la moda, no? Una mica. Estàs guapíssim. Te l'he agafat, eh? Que t'apenc. Pam. Ja està, ja està. Has vist quins reflexes tinc? És increïble. Ets un tio que vesteix molt bé. M'agrada molt això, però a mi em quedaria molt malament el rotllo aquest de... el chalequito. Bueno, és que el chalequito és una prenda difícil de combinar, eh? Però, hòstia, molt flow, eh? Molt flow. Sí? M'agrada molt, molt bé. Ja et contractaré perquè m'estilitzis algun dia. Vinga. Escolta, Bernat, tens l'Escario per fer-te de Cupido. Què et sembla, això? Això és top, top. Vull dir... Has vist? Ens entenem. I hem fet un TikTok abans, besties de For Life. Comarca de la Segarra, exacte. Aquí pregunten, la Sandruski pregunta i ho ets. Mira, el Bernat es descriu com una persona energètica. Bueno, enèrgica, enèrgica, creativa i intensa. Energètica, perquè si te'l veus, et dona power. Què passa? A veure, de què estem pensant ara, eh? No us ho begueu, que després agafa càncer de tràquea, eh? Gent, no us ho begueu. Es considera... homosexual, bueno, ets homosexual, li agraden les cites romàntiques... No, si tu consideres, ho ets. Hòstia, estic cagant ja, eh? Banet from Tio, Twitter. Tio, llegeix el que dius. Vale, li agraden les cites romanticones, com anar a veure els llums de Nadal, ara és que s'acosta l'època, no? Què més, Carla, va? Si no et conec del tot. Perdó, li encanta la pasta, que no la pasta, sinó la pasta, o igual si també la pasta. No, la pasta de menjar. Molt bé. De menjar i de cale. Bueno, això ho dic jo. No suporta les persones mentideres. Molt bé, jo tampoc. El que més crida l'atenció de les persones és que sàpiga amb estima. Mira, l'has clitxat, eh? Home, és un tio, joder, que ha vingut i dius, hòstia, mola molt. I diu que no es tancaria el poliamor. Això és el que ens descriuen del Bernat. A tu com t'ha anat en l'amor? Perquè, clar, ja he parlat amb tu fora de càmeres i la teva amiga que ens està veient allà, que tenim una amiga del Bernat, com sempre venen acompanyats aquí els nostres... Home, clar, això és una festa. ...pretendents, m'ha dit que tu no et va malament, lo de lligar. Però tu vols trobar algú més profund, no? Clar, una cosa és lligar amb qualsevol persona, que pots connectar així de festa, el que sigui, però l'altra és connectar amb rotllo sentiment. I algun cop has tingut aquesta sensació d'haver connectat amb rotllo sentiment o no? Sí, oi tant. Fa molt o va ser...? Ara fa temps, fa la temps. Veritat. Quan és temps? Un any... Bueno, sí, un any i poc. I creus que ho hauries superat o no? Sí, està més que superat. Totalment superat. Home, tampoc he vingut a parlar de traumes, no, eh? No, home, però és per conèixer-lo una mica millor i perquè la gent que el ve a conèixer doncs, una mica millor. Molt doncs bé. Avui et presentarem a tres pretendents que tenen a conèixer tu. Tres però per fer-ho, com ho farem, Carla? Però mira, aquí els tens, goita-te'ls. Bueno, no són així, recordem eh? Que, recordem que són petits, que aquí no som de... No digues la frase. Tenim aquí els seus tres pretendents. Tenim, no per aquest ordre, l'Àlex, el Joel i el Martí. D'acord? Àlex, Joel, Martí, noms, de moment, bé? Bé. No tens cap allò. És que el no Joel més... es diu igual que el meu ex. No té més informació. No, ja... Aquí n'hi ha una ampolla de JB, ja? Un mut, no? Coi total. Molt bé. Bueno, des d'uns bons inicis aquest ja... Aquest tio ja li fot el whisky, eh? Anem en compte. Exacte. Anem en compte. Llavors, tu, abans de conèixer-los amb ells, abans de veure'ls, coneixeràs una mica el seu entorn. D'acord? T'explicarem cosetes d'ells i aquesta setmana hem demanat que ens enviïn un vídeo d'una persona especial per ells. D'acord? Que te'ls presentaran una mica.
què et sembla? Aquí el chat, per començar, una que es diu Miretet, t'ha dit que què guapo ets, Bernat. Ah. És amiga teva o no? Sí. Ai. Ah, clar, jo tinc aquí. Sí, ho tens aquí. Molt bé, doncs l'Àlex ens envia, com a persona especial, a la seva germana. A veure què ens diu. Hola, jo sóc la germana de l'Àlex. Estic molt orgullosa d'ell perquè és una persona molt jove però amb molts valors. Penso que no qualsevol es mereix conèixer el meu germà, compartir temps amb ell, perquè avui en dia manca la gent bona, la gent pura, la gent de cor, la gent que aniria al fi del món pels seus, i el meu germà petit és així. Així que si tu no ets així, si no ets una persona amb valors, no hi fa res amb ell. Oh. I ja m'hi encarregaré jo. Cotoclet! Aquí l'espasa. Una mica de por, ho sento. Però... Sí. Mira, vols que et diguem uns detalls més de l'Àlex? Sí, dona-me detalls. Es descriu com a sociable, extrovertit i simpàtic. Li agobien les persones que el primer dia s'enamoren. Tu ets així? No. D'acord. Li fa por la foscor i diu concretament que... No ho diu. Ah, no ho diu. Li preguntem nosaltres. Ah, t'hem de preguntar. No, home, no li preguntarem això, home, no. No li preguntarem. Pues no li agraden les persones extremadament intenses i el que més li crida l'atenció de les persones és el tracte que tenen amb els altres. Bueno. Vale. Ara a l'Àlex el tindrem connectat en directe i li pots fer una pregunta. Hola, Àlex, bona nit. Quin tipus de pregunta podries fer-li, si vols? Ja. Sí, a l'Àlex el tenim en directe. Bona nit, Àlex. Hola. Hola. Tu, Scorpio, què li preguntaries? Està com un fòbia, una cosa així, com... Què li agrada fer, no? En els últims lliures, una cosa... En plan, el que seria més ideal seria no sé, algo que pogués descartar l'Àlex o dir, hòstia, m'agrada. Clar, què creieu que li podria preguntar? Ui, entrem en tema... El que tu vulguis conèixer. Vale. Et despassaries per mi a Cervera o coses així? Jo que no viu a Cervera. Bueno, per allà. Bueno, és una bona pregunta, però jo crec que lo de l'Escorpió me tira molt, vale. En el temps lliure, que és algo que t'agrada molt fer, en plan que diguis, buah. Vinga, Àlex. Doncs, depèn una mica del dia, però no sé, a vegades m'agrada doncs, anar a fer un vol amb el cotxe, no sé, amb els amics, algun plan tipo chill, no sé, mirador, prendre algo del súper, no sé. Molt bé. Bueno, vale. Molt bé. Molt bé, Àlex, d'acord, gràcies. Doncs ara anem a pel següent. Exacte. El xicotet es diu Joel i aquí tenim la seva cosina. Es diu Joel Moruno, eh? Si fas un pitxito bé, serà... Bueno, és bo. Estic molt malament, estic calat. Va, anem a conèixer la cosina del Pincho Moruno. Això, sí, estic molt malament, estic molt trenat, eh? Hola, bones, soc la Bet, la cosina d'en Joel. Bueno, hi ha quatre qualitats que jo crec que són imprescindibles. Primera, que és superdetallista, vull dir, sempre que fa un regal, un detallet, s'ho pensa moltíssim per assegurar-se que aquella persona li agradi. És una de les persones més implicades en les seves relacions, vull dir, dona el 200% sempre en una relació, ja sigui fins i tot en una relació d'amistat. A més, és superdivertit estar amb ell, vull dir... Mai m'avorreixo. És un no parar, és una persona superdivertida. I una cosa que jo crec que és molt important, està estudiant pastisseria i fa uns dolços deliciosos. Però no només això, vull dir, en general, qualsevol cosa que cuini està boníssima. I, bueno, fins aquí les qualitats principals que crec que té per ser el pretendent ideal. Adeu! T'ha agradat la pastisseria. T'he vist. Home, nyam. És més de dolç que salat. Molt bé. I ara tiem quatre cosetes més del Joel. Mira, es considera una persona empàtica i detallista. La seva cita ideal, a la seva cita ideal mai hi pot fallar una birra. Una estrella? Bueno, ja. Li encanten les fajites, estan enamorats de la sèrie Plats Bruts i el que més crida l'atenció d'una persona són els ulls. Vale. Tu tens pestanyes maques, eh? És veritat, tens ulls molt macos. Tens les pestanyes en plan ben cuidades. No, molt bé. I tu les fas o no? No. Tal qual? Brutal. Brutal. Molt bé. I ara li podràs fer... Vale, ara en breus moments li podràs fer una pregunteta al Joel. A qui se li ha desconnectat el micro? Al Bernat se li ha desconnectat el micro. Scorpio, quina pregunta li faries al... Ja, culpa meva. Ja està. Perdó. Escolta ja.
Molt bé. Hola, hola, quina hola. Pregunta li faríeu, doncs? Que sóc tècnic de producció, ja, també. Tu tècnic? Molt sí. bé. Què li faries, la pregunta? A veure, ja que hi ha algú dels pastissos, potser alguna cosa per allà, quin és el que podria preparar per... Quin post et faria per conquistar-te, no? Una cosa així com... Oh! Una cosa així... Sí, realment sí. I fes-li un més uno la pregunta. T'agraden els meus ulls? Bueno, vinga, va, no, vinga, doble pregunta. Jo ja li faria la pregunta, tu fes aquesta. Va, bona nit. Bona nit, Joel. Bona nit, Joel. Joel? Joel. Joel no està. S'ha enfadat amb el xiste del pinxo moruno. Sí, jo ho entenc. T'hem perdut. Jo ho entenc. Quin greu, Joel, que t'hem perdut. Joel? Trobarem a faltar el teu somriure. L'estem trucant al Joel. Estem trucant al Joel. Avui és un dia... És un dia complicat, pensem que un dels nostres tècnics s'ha quedat tancat al maleter d'un autobús. Que vull després dir... ho parlarem. Després us ho explicarem. És un tio que és tan precari que s'ha quedat tancat a un maleter d'un autobús, imagina't el pobre. I la segona anem a buscar tu? Sí, ve amb autobús i a sobre es queda tancat al maleter. O sigui. Molt bé. És que m'hi cago en tot. Què opines, Oriol, d'això? Bueno. Scorpio. Digue'm. Tu què li diries aquí al senyor Bernat? En plan, clar, està coneixent a tres persones que no sap qui són. Què li diries? O sigui, tu com ho plantejaries, això? Buah. A veure, jo per molt, potser, raro que soni, jo seria bastant superficial, no? Clar. En plan, sí, sí. Primer, l'atracció t'ha de traure. Si fos d'una manera diferent, doncs potser seria diferent per mi la manera de conèixer algú, però clar. En aquest cas que és tan com ràpid i... No ho sé, és una mica com una cosa Tinder, no? Una cosa així d'aplicació ràpida, de... Si ho coneixes diferent, tipus com prendre classe o el que sigui, llavors ja pot partir de no em posava i ara de sobte doncs, ha nascut una atracció a partir de que l'he pogut conèixer més, però si no... Doncs escolta'm, ocasions... tenim aquí el Joel que l'hem connectat amb telèfon. Hola, Joel. Bones. Mira, l'escolteu bé? Sí, no. Molt bé. Jo no. Però ell no. S'escolta una mica, s'escolta una mica. Bueno, però posa't-el tu, coita, xerra't-el tu. Aviam, fes-li la pregunta que li volies fer. Ui. Vale. Per exemple, quin seria l'esmorzar que em prepararies com així per conquistar-me, per robar-me el cor? Ole, Bernat, que mono. Vale. El micro. Pues, o cafè viet o cacau blanc, una de les dues, i després, com així, per menjar... Jo preferiria un carrot cake o així, que sigui dolcet, per començar bé al matí, o uns pancakes mateixos. Oh. Molt bé, un cafetó amb llet o cacau. Ui, l'has desfet, eh? O un carrot cake i uns pancakes. La compro, Joel, compro. Joel, i a mi no em vols fer aquest esmorzar? Així de cop i volta. I Joel, un moment, què opines? Creus que té ojazos o no, el Bernat? Quina càmera de mirar? No ho veig perquè l'ordinador fa fatal i el mòbil... Bueno, hòstia, Joel, inversió en ordinador. Ja diem nosaltres que sí. Té bons ulls. Va, anem amb el següent. Efectivament. Ara tornem amb tu, Joel. Ja l'has penjat així, vinga, patapum. És que, pobre nen, pel sac, tio. Aquí vale, es posen dinàmica. I l'últim és el Martí. I el Martí tenim aquí la seva amiga, que què ens explica? Hola, jo sóc la Carla i vinc a explicar-vos per què crec que en Martí és un pretendent perfecte. En Martí és una persona superfàcil d'estimar amb qui es poden fer un munt de coses. És a dir, te'n pots anar a la platja, a la muntanya... El Martí darrere amb una pistola. Barcelona. I no sé, i crec que és un noi superdivertit amb qui t'ho passes superbé i és un noi molt creatiu i amb moltes ganes de fer coses i de passar-s'ho bé i de riure i també és força romàntic. Molt bé. Què n'opines? Cosa important, això, el romanticisme. Crec que és algo que es perd molt i que crec que és algo molt important, sobretot amb les relacions, perquè últimament és com a molt amor de plastilina, per dir-ho d'alguna manera, que deu ser i tirar, saps? I no, tio, mola molt cuidar-se amb algú, que algú et cuidi. Has tingut moltes relacions així com de plastilina, que dius? Bueno, no n'he tingut, però perquè ja les evito. O sigui, quan clar. Ho veig és com un no vull això a la meva vida. Total. No, doncs mira, t'expliquem una mica més sobre exacte. El Martí. Es considera una persona molt alegre, mai ha tingut una cita cordial. O sigui, una cita cordial vol dir una cita normal, no? No suporta les persones que només parlen d'ells sense escoltar els altres. La seva major red flag són les persones obsessives i es fixa molt en l'actitud de les persones. Crec que no ha dit res, no? Què? És com tot molt... No sé, no. Cony, però el que li sembla amb ell. Ah, molt bé, molt escolta'm, bé. Escolta'm, quina pregunta li faries? Bueno, que no opines i quina pregunta li faries?
Tachan. Bueno, ja que no li agrada que parli jo de mi... No... Home, no! No! No, home, no, no, home, no. Com a que, per exemple, quines són les tres coses que t'emportaries amb una illa deserta? Venga, Martí. Ui. Hola. Hola. Jo m'emportaria una guitarra. No sé, una guitarra... un pic, jo què sé, un mantell, és que... Un què? Un mantell? No sé. O un manter? No sé, no sé. T'emportaries un manter a les Rambles? No sé, no sé. Mantell? I per què una estovalla? Per què t'emportes un mantell? Sí. O sigui, un mantell i una guitarra? No sé, perquè... Per fer un pícnic. Perquè sí. Bueno. Per... No sé. Bueno. Ah, vale. Molt bé. Tu estàs dins la banyera? És que s'ha dit aigua. No, no. Tinc els auriculars. Ah, vale, vale. D'acord, d'acord, d'acord. Molt bé. Molt bé, Martí. Vale. Ara ha arribat el meu moment preferit. Superútil. D'acord. Ara, bueno. Arriba el moment stalker. Stalker. Moment Oxford. Oh, yes. I, per això, en aquest moment stalker, revisem les xarxes socials dels pretendents. És pública tota la informació, eh? I un incís, vull fer un incís. La meva nòvia m'acaba d'escriure i em diu tota la Ofi deu estar enamorada del Bernat, no? Això a la meva nòvia li ha agradat molt, li ha semblat molt guapo. És que és molt guapo. Tenim aquí un equip molt divers. Som aquí, les espies de veritat. Això. Som aquí. Va, anem a veure les xarxes d'aquesta gent. És que és una divertidíssima aquesta cançó. Bueno. Això és raro de collons, eh? Vull dir, home, aquestes fotos, què opines? Molt de bàsico, no? És molt de hetero bàsico, no? Amb el cotxe, però amb hetero no. Ah, aquest és el primer, no? Aquest, el cotxe. Aquest és l'Àlex. Aviam, això de típica foto amb el cotxe i tapant-se la mitja cara... Ho sento, bueno. És d'Hospitalet com a mínim. A Instagram té 925 seguidors, així com a dada que et llenço. I aquí tenim cosetes del seu Instagram. València és mi lugar seguro. Mira, coita, València, que divertida. Pues. Que sea... Pues, comenta. Pues, amb la de nazis que hi ha allà... Ai, ai, molt malament dit això, Gerard. Bueno, aquesta foto que està millor, cal dir-ho. Sí, que sea eterno todo lo que nos hace bien. Queda mucho por sentir. Oh. Un tio romàntic, tal. Tal. Bé, següent. Tal, què n'opines? Les primeres fotos no m'han convençut, vull dir... Però jo, perquè sóc una persona com a que cuide molt i no vaig a lo típic, sinó que m'agrada com provar coses noves i ser diferent amb tema, per exemple, fotos d'Instagram, i crec que és molt important també com mostrar una imatge. Que si ets així, perfecte, vull dir... Pues, si ets així, ho mostres tal com ets. Molt bé. Doncs ara seguim amb el Joel. Què tenim del Joel? Mira, número de seguidors, 360. Tenim aquí la fotico... Goita. Tocant la gaita, o no sé quina és. La gaita, la gralla. La gralla, la gralla. No saps diferència. Saps del poble, del no sé on d'aquí, i la dada del no sé què de quantos, i saps que Montserrat és un país... Jo tocava el violí. Perquè hi ha un país que és de Montserrat, que m'he enterat aquesta setmana. Jo tocava el violí al col·le, nois. Però no saps diferenciar una gralla d'una gaita. És que també toca't els... No sé ni què és una gaita. Bueno. I aquí em poso amb una persona de la seva família, no? A l'hort. I aquí posando, tacatà. On té la mà? Curiós. M'acabo de gastar 1.000 euros, jajaja, ja. Ric per no plorar, però algun dia algun costat s'han de començar a emprendre. Però per algun costat... Ah, és emprenedor. El temps... Però s'han de començar? Raro, escrit malament, eh? El temps és un regal preciós. Com més el valorem, més rics som. Aquesta frase és maca, eh? Estimar... És la resposta a la pregunta de per què vivim. Romanticon, és el dels pastissos, també? És el dels pastissos, sí. Jo? Sí. Li agrada l'escorpió? Sí, està bé. És el dels pastissets, mira-te'l, aquí està. És molt pasteloso, també, ell, en si. Va, anem a la següent. Què opines? T'agrada més aquest que l'altre? Digues la veritat. Bueno, aquest, el tema de fit i tal, bueno, millor. Millor. Bueno, és que els pancakes al matí, vull dir... Oh, li han guanyat, jo. Això sí, llet vegetal, eh? Ui! Ui, molt bé. Ja no. I ara tenim... Llet vegetal... Però si l'Àlex no està. Atento. Següent. Vale, el Martí.
1.247 seguidors, i aquí tenim les seves foticots de Festivaleo, de Menorqueo. Mira la fletxa, perquè sàpigues que és ell, com amb la cara s'identifica molt bé, doncs et foten una fletxa aquí perquè diguis, ah, és este, vale? Hi ha tot noies i és ell, és ell. Bueno, hi ha un noi a l'esquerra també, però bueno. La qüestió, aquí tenim aquestes històries. Li agrada el Canet Rock, no, sembla? Molta festa, no, pel que veig. I tu què, de festa o no? Jo sóc d'un equilibri, vull dir, no es pot estar sempre de farra. Ui. Bueno, és el que es volia endur un mantell a una illa deserta. O sigui. Ell és el del mantell. Sí, sí. Aquí vale. Tenim els seus tuits, Goita. Tinc moltíssimes ganes de mirar Doraemon. M'acabo de menjar una sopa que va caducar el setembre del 2022. Espero que no em passi res. Algú s'anem a posar música catalana, guitarra, que... i anar a fer unes castanyes amb birres? Què opines, Scorpio, sobre música catalana com a gènere musical? Ah, molt bé, eh? Ah, què n'he d'opinar jo? No. Ah, de que està malament dir música catalana? Bueno, la gent ho diu així, diu que està malament, però com tu ets músic... Ah, sí? Hòstia, doncs no m'havia enterat d'això. Ah. Perquè molta gent com diu que música catalana com a gènere, i clar, no és un gènere, sinó que és clar. Una llengua i llavors hi ha diferents gèneres. Tu fas més urbana, després no sé què... Però bueno, jo ho dic perquè a Twitter cada dos parteix una discussió d'això. Perquè li encanta fotre's amb merdeus, també. El Pol hi entra molt, hi ha aquella discussió. Doncs ara és el moment d'esbrinar qui correspon amb... Qui és qui? Ui. A veure... T'ajudarem una mica. I pensa que nosaltres estem molt a favor de que tu els endivinis a tots, perquè... Perquè els veguis. Perquè els veguis. Però bueno, també has de jugar. Però si la cagues, t'hauràs d'anar traient peces de roba. Això és mentida. No. Això és mentida. Tens masses, llavors. Sí. Acabaries vestit. Tens de sobres. Acabaries vestit. Llavors, si tu endevines qui és el Àlex, qui és el... Joel. Moro, qui és el Matí... Pobre Joel. Doncs veuràs les seves cares actuals, que no de petitonets. Vale. Qui creus que és l'Àlex? L'Àlex, recordem que és el del cotxe, eh? Un del cotxe, un que tenia les fotos així una mica més agressives, no? No sé, jo diria que és més agressiu. Però no té res a veure. Bueno. Tu tira, perquè... Sempre pensa que si veus no condueixis, eh? I ja està. I ja traurem el carnet. Vale, però que en el te'l treguis, que si veus no condueixis, saps el que et vull dir? Mai. M'acabo de fixar que el bebé porta una botella d'alcohol. Sí, un jo també, per això hem dit si bebés no conduzques. Uau, vale, seguim. Vale, jo crec que el segon és... Ah, pues no. O el primer... No. Si estic amb el dubte. Quin és el segon? Segon. El segon és l'Àlex? Crec que sí. I correcte, el segon és l'Àlex. Ok, let's go. No t'hem ajudat gens. ¡Qué bueno eres! ¡Inteligente! ¡Hola, Àlex! ¡Hola! ¡Hola! ¿Cómo estás? Ara et faré la pregunta que suposo que et farà tothom. Tornem enrere un moment a la teva foto de nen petit. Què t'ha passat al cabell? Tenies el cabell superros? Pues no sé, coses de la vida. M'agradava el ros, però a la vida no li agradava. No, jo també el tenia ros, de petit. El petit no tenia ros de petit. Mira que bé. Tu què t'ha passat? T'agraden molt els cotxes, no? Ho hem vist que ets un tio allà de... Sí. Brum, brum. Ets de l'Hospi? No. D'on ets, Àlex? De Platja d'Aro. Hòstia, Platja d'Aro. I València per què? Doncs perquè la meva millor amiga és allà i no sé, em porto molt bé quan vaig. Tota la meva família és de València, també, per això he dit el contrari. Molt bé. Àlex, li vols preguntar alguna coseta? Alguna pregunta més? Si vols. Si no vols, no. Descriu-me la teva cita perfecta. Collons, com que ho fas, Bernat? Doncs suposo que, no sé, m'agraden els plans chill, no sé. Algo pues, senzill, no sé, no necessito un super sopar de gala ni res, no sé, ni molt menys. Més de tranquis, en un lloc tranquil, pues, per conèixer l'altra persona, que és el que m'interessa en una cita. Molt bé. Per aquí diuen, Àlex, que ets com l'Alberto Gadel de Platja d'Aro, us coneixeu? El conec. O sigui, però de l'Insti i això. Anàveu junts a l'Insti? Sí. I hi ha hagut marro? Perdó. El què? Que si hi ha hagut marro. Perdó, la meva feina és així. No, hi ha hagut res. I clar. No ens coneixem. No us coneixeu, no, cap problema. Molt saps bé, el que vull dir? Em pensi una persona va, i jo li he preguntat si hi ha hagut marro. Et toca endivinar el Martí. Qui deu ser el Martí? És que a mi... L'Ebert... Té cara de Martí. Qui? Perquè l'altre nom quin era? Joel, Martí i... Estem... Àlex. Espera, aquí estem... Aquí estem imaginant, el Martí o el Joel? El Martí, vale. El Martí qui deu ser?
Jo crec que el de la font aquesta. Molt bé, correcte. Super! Que bé, que intel·ligent que ets. Doncs ara els veurem tots, no? Perquè ja els has entès. A l'Àlex, que és el que el dels bollos... Bona nit, Martí. Bé, aquest és el Martí. Martí, què tal? Martí, a veure... Hola, Martí. Martí, al micro. Earth to Martí. Hola. Ara. Hola, què tal? Molt bé. Ui, que t'has quedat sense veu, Martí. No, ets cantant? No, no. D'on ets, Martí? D'Olot? No, de Girona. Va. Girona, no, molt bé. Perfecte, al costat de Tàrrega, et ve a dos si li, minuts, tu. Si li vols fer alguna pregunteta, veïns. Ja que hi ets. Vale. Anem a tocar el tema musical. Terran. Quin, vale. Per exemple, em diries que és el teu artista preferit o artista... A veure, Taylor Swift, aquí. És que últimament estic escoltant més moda anglesa, típica... l'Olivia Rodrigo... Slay. I, però no sé, també catalana m'agrada bastant. L'Escorpio. És que tenies el moment, era el teu moment. És el moment, és el moment. L'has cagat, Martí, tio, t'havies de dir. No, també, tu, i tu? O sigui, quina és la teva preferida, la música? Jo, la meva artista preferida és Belén Ailera. Ah, molt bé. Slay, molt també. Bé. T'estimo quan em dibuixas los llavos. Otro momento musical, nen. Vols dir que no vols fer una altra cançó? Jo sé a qui li va escriure aquesta cançó i això ja és una exclusiva que us donaré algun dia. Li va escriure a una persona coneguda però que mai ha ensenyat la cara a les xarxes. No diré res més. Però bueno, exclusives de Jerry Rivera. I perdona, vols un programa del cor, tu? Anem a descobrir qui és el Joel, va. Hola, Joel. A veure si el descobrim per aquí. El tenim! Hola, Joel! Vale, ara està tenint problemes de connexió. El Joel té problemes de connexió. Llavors, això com ho fem? Joel, treu-te els auriculars i parla a través de la pantalla. Normal, en plan... Ens escolta? Sí, sí, ens està escoltant. Ah, és que abans hem trucat... És el dels pastissos, no el pastisser, eh? Hola, bona tarda. De pastis maker. T'has de prendre la pregunta, Bernat. Vale. Així tinc temps per pensar. No, si es treu, si es treu els auriculars aquests de... Parla, parla. Crida! Vés a buscar la teva mare. Agafa el mòbil, Joel. Adéu. Vagi bé. Ah, truqueu-lo, truqueu-lo. L'has de trucar tu perquè t'has agafat aquest... El Martí té una cara d'estar content. Oh, s'ho està passant, el Martí. Uf. Pobre. Código PIN. Ara, ara gestionem aquesta trucada. Al final, coses del directe. Tenim dos, només dos... Tu què fas? Dos contactes. És que i un és l'Escorpio i l'altre... Doncs pues igual no. Bueno, Miquel, calla perquè estem aquí, no? Miquel, gràcies. Estem trucant en directe. Bona nit, Joel. Bones, bones. Vale, va. Ara té una pregunta per tu, el Bernat. Aquí, carinyo. No, així, així. Què li preguntes, Bernat? Tres. Dos. Aquí diuen que el Joel té leds a l'habitació. És un puntazo. No sé per què, però bueno, és un puntazo. Per què és un puntazo? Perquè és un puntazo. Que m'ho respongui el Joel. Ah, sí, per què diuen les teves amigues, que segur que són amiga teva, que diuen allò dels leds? Pues no ho sé, la veritat. Si estan fets més merda, però bueno. Els utilitzes, aquests leds? Els vermells? No, el vermell no. Música d'Olivia Rodrigo, eh? Com el Martí, i pam. I leds vermells. I pincho moruno, eh, Joel? Red lights, stop signs, I can see your face. Bueno, va. És Olivia Rodrigo i diu red lights. Ho sento molt, però és el moment crític, Joel. Ui. És el moment... L'Helena Ferrer diu, m'agrada el Joel. Bones vibes. Dones bones vibes, Joel. Sobretot amb el whisky allà a la mà quan eres petit. Espera, que ha arribat el moment ja, perquè si no... Vinga. De Bernat, elimina a un d'aquests tres xicots tan eixerits, el Joel, l'Àlex o el Martí. L'Àlex també s'ha molt content, s'ho està passant de... Fes pell al Martí encara més, està contentíssim.
el camp... Vale, si no t'agrada ningú encara no ens ho pots dir, però ens dius qui el de moment elimines. Vale. Guiar allà. Crec que me guiaré per tema de les fotos que he vist. Uh-huh. I elimino l'Àlex, sentint-ho molt. Àlex! Àlex, no et preocupis, que jo aniré un dia a Platja d'Aro i et convido per sortir per Zaza. Que... Ai, ui, no, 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 sisplau. Mira què t'ha dit. Home... Què n'opines, Àlex, d'això? A veure, és que... O sigui, jo estava debatint una mica el sí i el no, també. O sigui, no sé. No sóc un heterobàsico ni res, però no sé, m'agraden els cotxes i tot això, i pues... I ja no està sé. Molt bé. És com una passió. I no sé, que... Jo què sé, o sigui, no, no m'ha acabat de... No m'acabo de veure amb ell, però no sé. Per amics i jajas, pues clar que sí. Molt bé. Doncs molt bé, molt sincer. Doncs no hi ha i el dels cotxes tens que... tota la raó. No has... ha sigut un comentari no, així no, que amb la broma, conya. Que humor, i, no passa res. I disculpa, Àlex, que evidentment no has de ser hetero perquè tenen els cotxes, poden anar als cotxes. Sí, sí, sí. Efectivament. Moltes gràcies, Àlex, per la teva participació. Ens veiem. Bona nit. A vosaltres, bona nit. Adéu, molt bé. Besos. Ha arribat el moment... Sí, i el Joel a través d'aquí, no? Vale. Vale, Joel, però no diguis res. On el Joel i el Martí tindran 30 segons cadascú per fer un speech per convèncer, Bernat, perquè s'han de quedar de amb ells. El Martí el té preparat, eh? Mira-li la cara de content, de porta tot el dia esperant aquest moment. Mira-li la cara. Vale. Comencem el amb el Martí. El Martí comença en 3. Espera't. Encara no. Ara comences. Ara començarà. Joel, d'aquí parlen a tu, em sents, no? Tu ara comences després del Martí. Vale. Comença el Martí en 3, 2, 1, ja. Vale, bueno, o sigui, bueno, toco la guitarra i que te'n puc ensenyar si no en saps. I si saps cantar, bueno, doncs pot sortir com algun duet maco. Llavors, bueno, a l'hora de sortir m'agrada fer més coses com, no sé, tipus anar al cine o, no sé, qualsevol cosa. I, no sé, també et puc ensenyar a Girona, ni és amb mai, és moltíssim. I ja està. I bueno, i ara ja faran posar els llums a Nadal. I ja està. Bueno, temps, Martí, temps. T'he vist una mica atrapat, eh? Atrapada. Però bueno, no passa res, no passa res. No molt passa bé. Res. Ara és el torn del Joel, vale? Joel, atent. En 3, 2, 1... Ja, perquè te parles. Bueno, soc un noi que li agrada fer molts plans amb coses per fer-ne. Tenia molt de temps perquè jo veig la cosina. Sempre que faig detalls amb postres i sempre les meves amigues sempre diuen que dono el 200% sempre i que sóc una persona que ho dona tot, encara que no ho tingui. I poca cosa més. Vale. I ho donaries tot pel Bernat? Sempre ho dono tot, vull dir... Bueno, doncs moltes gràcies. Temps. Molt bé. Ara, Bernat, amb l'ajuda de l'Escorpió, si vols, i de la teva amiga castellà, si et vol donar consell, també. La teva amiga li és totalment igual, està mirant el Twitter, la teva amiga li és... És que li és igual. No, no és una amiga de veritat. Aquesta amiga... Llavors, no m'estima. Ja has pagat diners, no?, perquè vingui. Jo... Oh, i tant. Clar, vale. Busco amigo.com. És contractada. Doncs has de decidir amb qui quedes per fer la supercita. Que on serà? A veure si m'ho comuniquen. La serà cita a un serà... bar molt xulo. A un bar. És tot el detall que et puguis donar ara mateix. A un bar molt xulo. Que pot ser un antro o pot ser no, un bar. No, serà xulíssim, ja t'ho dic jo que sí. No sé quin és, però ja t'ho direm quin xulo que és. I tindrem una supercita. Bar Fúria. Escorpió, Fúria. Ja. Ja. Què? Podries treure una cançó que digués Fúria. Jo que sí. Estem ja desvariant. Doncs vinguen, Bernat, t'hauràs de decidir aviat, eh? Ja. O sigui, aviat vol dir ja. Vale. Et quedes amb un telèfon o amb un noi? Si vols Escorpió donar consell, sí, si vol l'amiga també donar consell... Hem mig debatit, estàvem d'acord ja. Sí, sí, sí. Crec que coincideixo bastant amb l'Escorpió. Doncs comenta'ns-ho, no? I sí? Amb qui et quedes? Vale, jo crec que si hi ha cita serà amb el Martí. Oi, Joel, et penjo, eh? Una abraçada molt forta. Ui, pobret. Moltes gràcies per participar, Joel. Merci, Joel. Adéu. Adéu, adéu, guapo, adéu, adéu. El Martí li és totalment igual, ara és el... Ara... A lo millor no vol la cita amb mi. No, ara és el moment del Martí de dir, pues, a mi no m'has agradat, Bernat, no, i així ens ha passat no. Més d'un cop, eh? Bueno, Martí, Martí, tu voldràs tenir no, la cita? Sí.
Què? Voldràs tenir la cita amb el Bernat? Sí, sí. Yeah! Maig! Molt bé! Salut, maco, Déu. Ens veiem, doncs, Martí, la setmana vinent. Ja et donaran els detalls. Vale. Moltes gràcies per venir. Ja passarà a buscar l'equip de producció, el de maquillatge, el taxi i tota la cosa. Bueno, això és mentida, però vale. Bueno, doncs, adéu, Martí. Vale. Adéu, guapo. Adéu. Gràcies. Adéu, adéu. Molt bé. Doncs, Bernat, moltes gràcies per venir i l'Escorpio la deixem aquí una estona, no? Que acabem en 5 minuts. Ara ja està. Sí. Oh, moltes gràcies, us deixo amb aquesta reina. Yay! Adéu, Bernat, gràcies. I ara... En Joel té culazo, diuen per aquí. Pues bueno, anem tard ja, anem tard. El Joel. Ho han de dir pel xat. Però el Joel no se li vist el cul. Bueno, però si diuen que té culazo, té culazo. Vale. Nens, en recordeu-vos que la setmana vinent fem el programa des de l'Estrella d'Am, on hi haurà, bueno, gent molt guai, i en recordeu-vos que encara sou a temps de participar al concurs de les dues entrades VIP. VIP? Són VIP? VIPíssimes. Que no sé ni què inclou l'entrada de VIP. Però si poseu clímax al xat, teniu dues entrades VIP i potser les guanyeu. Participeu al sorteig. I, a part, doncs farem el programa des de l'Estrella d'Am i tindrem un pretendent que vindrà a buscar l'amor. Que ara us farem el reveal, ara quan estic preparat. Us en recordeu de l'època d'Instagram de guapetes i guapetes? Perquè ara tots som lletjos, no? Fes spoiler, encara. Però és un tio d'aquells que dius... Uau. Te li guida. És igual que no, siguis heterosexual, però... I sembla molt majete, no? Se'l veu simpàtic. Per ser d'aquest grupet així de teritos, tal, se'l veu majete. Bueno, ara estic fent jo spoiler. No, perquè és d'aquestes persones que dius... No penses que parlen català i després et parlen amb aquest accent... Bueno, tu no deus pensar que et parlen català. Va. Saps el que te vull dir? El poso o no el poso? No el poso encara. Serà... Tu qui... Escorpió, tu vindràs? Clar, ai, estarem. Ai, tant! Home, sí. No pot faltar. I tu qui t'agradaria que vingués a fer de... En plan, tu quan ets petita, sí, o sigui, quan eres més jove i miraves a Instagram i deies, hòstia... No, pues... però tan d'antic no és, no? No, o sigui... bueno, sí... Ah! Vull dir, en plan, tu què consumies, dulceides i coses així, o no? Sí. A tu qui t'agradaria que vingués? De tronista, però de Cupido, sí, eh? De no, ve a buscar l'amor, de veritat. Cita, ve a buscar l'amor. Una influencer ve a buscar l'amor. És un home masculí. Un i és del... Bueno, a veure, potser no és gaire... Bueno, sí, perdó. No, oh. És un home. No l'has cagat, no et preocupis. És un home. No sé. Vindrà al públic Maria Casals, saps qui és? No. Ei! Vale, doncs llavors segurament no coneix tampoc el d'allò. Però bé, és un de l'estil de Maria Casals. Pues uns influencers així, guaperes. Ok, molt bé. D'acord. A veure, som-hi. I també vindrà Luke Loren. Ha arribat el moment. Yes. Pica l'ull, tu. Te'l poso. Sí, no sabràs... Segurament, sí. No sabràs qui és, ja veuràs. Ah. Apropa'm la Carla. Que te crec. Bueno, em veieu ocupat en un aniversari, com podeu veure, però hauria de comunicar-vos una cosa, i és que estaré el pròxim diumenge a la antiga fàbrica d'Estrella d'Am com a tronista intentant trobar l'amor en la primera festa de Miedo de Clímax. Tinc moltíssimes ganes, aviam si tenim una mica més de sort aquesta vegada. Com si no... Teo Vituete! És un influencer així de moda i tal. I tal. Però, o sigui, aquest tio és humil. A veure si tenim sort. Però si té una cara que vamos... Que... No, és molt guapo i sembla molt majete. Bueno, no el conec de res, eh? Però... Si us agradaria optar... A conèixer. A ser pretendentes. Perquè en aquest cas és pretendentes, no? Noies. És pretendentes, noies. A conèixer el Teo Bisuete. Us podeu apuntar... A Clímax.cat. Entre 18 i 30 anys, però... De la seva edat, saps el, bueno, saps el que vull dir? Bueno, escolta, m'hi vull comentar. La festa, Scorpio, es diu... És que m'encanta el nom, en plan. Es diu Dam i Eva. Ah, molt bé, molt bé. Sabeu què l'ha dit ell, no? En plan, és de cunyat. És Sam i Eva. És... És la millor, és la sí millor. Sí o no? Segur que sí. Pues no l'ha pensat ell. Però, no sé, a mi m'és igual el que ha dit. M'ha dit cunyat. Aquí ja m'ha dit cunyat l'Escorpio. Una tia que sortia a la tele i ballant allà amb el seu ex així. Allà. Que em va agradar molt aquell puto vídeo, eh? Ah, sí? Sí, però és el teu ex, llavors no ens cau bé. Exacte. Bueno. Bueno, doncs la setmana vinent vindran 200 persones aquí a l'Estrella d'Am. Podeu ser un de vosaltres, el Clímax, que no m'han anunciat qui guanya. Quan ens veurem durant la setmana, una de les persones que esteu aquí al xat. Exacte. Però jo ja tinc un preferit, que és el It's Alex. Què dius? Que ho he inventat, que ho he inventat. Vale. Bueno. Ui. Bueno,
Lo de la setmana vinent serà de 4 a 8 de la... Què dius de 4? No, de 6 a tal de la nit. Però sí, a vosaltres venem la moto, que serà de 10:30 a 12. No, és a la nit. És a la nit, com sempre, ja veureu. I serà molt xulo. I ho veureu tots. I res. Doncs moltes gràcies per venir, senyora Escorpio del Poblenou, que em diu que sóc un cunyat. No passa res. No es preocupi, ara escoltaré més Manchichu. Exacte. Me fotré pel cul, la cançó. Gràcies a vosaltres, escoltaré la meva cançó i som-hi. No. Visca Clímax. Espera un segon. Escolteu Manchichu, heu d'escoltar la meva cançó. Hi ha novetats? Trauràs algun tema més? Disc? Clar, es venen novetats. Aquí no parem de treballar mai, llavors, ara de moment jo Manchichu, així que mireu el vídeo perquè la veritat que crec que és el millor projecte audiovisual fins ara que he fet. Llavors, aneu a mirar el vídeo, aneu a escoltar la cançó i espero que ho disfruteu. I propers concerts que et podem veure? Mira, el 4 de desembre estic a Raz. Raz Matez? 4 de desembre a la gran o...? 4 de desembre, la 2. La 2, vale, molt bé. Yes, amb 3 noies més, la Neixa, la Bones Twice i la Chloe. Bones Twice, i molt guai. I on es poden comprar les entrades? A Raz. Es poden comprar, poses Winter Festival i allà estan les entrades a Raz el 4 de desembre. 4 de desembre, doncs mira, jo crec que hi seré. Doncs hi serem. Yes. I punto. Doncs moltes gràcies per tot, Scorpio. M'ha sigut un plaer tenir-te i... Nosaltres marxem, vale? Molt bé. Seguiu-nos a tot arreu, o sigui, no a tot arreu no. A on no? Al carrer no. Però a la xarxa sí. Arroba som meva barbaixa, el Tindercat, etc. Ja us ho sabeu, saps el que vol dir? Vinga, vosaltres ja enteneu aquest missatge que vol dir i cataclec. Vinga, a passar bon diumenge i bona setmana. Adéu! Adéu, adéu. Estic molt cansat, eh? Estic molt cansat.